Bon dia a tothom. La nostra lluita, la del poble català, és radicalment pacífica i democràtica. Volem que el nou país es respecti tothom sense reserves i que també es respecti la voluntat majoritària del poble, tal com es fa en qualsevol país normal. Per això volem votar. Els darrers mesos hem demanat al teixit associatiu català que manifesti el seu suport a la consulta mitjançant la signatura d'un document de compromís. La resposta a Targa ha estat, més que important, massiva. No disposàvem d'un cens oficial d'entitats enregistrades a Targa, de manera que vam partir de la informació pública a la web de l'Ajuntament, a l'apartat d'entitats i associacions. Entre aquestes i d'altres de les que hem anat tenint coneixement, hem acabat recollint una seixantena de compromisos signats de tots els àmbits: social, esportiu, cultural, educatiu, veïnal, sanitari, assistencial. El document diu el següent: en resposta al clam popular de l'11 de setembre del 2012 i el resultat de les eleccions del 25 de novembre del mateix any, el Parlament de Catalunya va aprovar el dia 23 de gener del 2013 la declaració de sobirania i el dret a decidir del poble de Catalunya. Es va acordar iniciar així el procés per exercir el dret a decidir, per tal que el poble de Catalunya, que per raons històriques i de legitimitat democràtica, té caràcter de subjecte polític i jurídic sobirà, pugui decidir el seu futur polític col·lectiu. Després de la via que va enllaçar Ciutadans des del riu Sénia fins al Pertús, l'11 de setembre del 2013, els partits que representen una àmplia majoria parlamentària van acordar la data i la pregunta de la consulta. Ara resta que el president de la Generalitat faci la convocatòria de la consulta. Els catalans volem decidir com volem viure i com volem fer-ho, exercint un dret bàsic i essencial en democràcia, el dret de vot. Per això donem formalment el nostre suport a la convocatòria i celebració de la consulta amb aquest compromís. Primer, assumir i manifestar el nostre compromís i disposició a cooperar amb les nostres institucions per a fer possible l'organització de la consulta del dia 9 de novembre d'enguany i donar suport al president de la Generalitat quan faci la convocatòria d'aquesta consulta. Segon, fer arribar aquest compromís a l'Assemblea Nacional Catalana abans d'aquest 11 de setembre, perquè de forma conjunta amb altres organitzacions del teixit associatiu de Catalunya el facin arribar a la presidència del Parlament de Catalunya en el moment que sigui més convenient. Les entitats encara no han pogut signar. Sàpiguen que seguirem recollint-ne durant unes setmanes més i que, per tant, encara són a temps d'adherir-se a aquest compromís, que serà lliurat pròximament al Parlament de Catalunya. Entre les entitats que han signat, unes són més petites i altres més grans, però totes són importants. Per això, ni que pugui resultar un pèl farragós, és important esmentar-les totes. Són: Capella de Música de Tàrrega, 100% fondistes; Agrat, Agrupació Amics de la Sardana; Agrupació Amics de Targa Blai; Agrupació Excursionista de l'Urgell; Agrupament Escolta i Guia Mestre Güell; Amics de l'Arquitectura Popular; Amics dels Escoltes de Tàrrega; AMPE Vedruna Sant Josep de Tàrrega; Associació Aire; Associació Alzheimer de Tàrrega; Associació Cultura Guixanet; Associació Cultural La Falera Gegantera de Tàrrega; Associació Cultural Pau Paterres; Associació Amics de l'Arbre; Associació de Donants de Sant d'Urgell;
Associació de Sobrestants de Catalunya, Associació de Vehicles Antics i Clàssics, Associació Sant Antoni Amics de la Residència, Associació Terres de Ponent, Atac de Jazz, Aula d'Extensió Universitària, Càritas Parroquial de Tàrrega, Casal Popular i Rostoll, Cavall de Ferro Motoclub, Cine Club Palloca de Tàrrega, Club Escola Hípica de Tàrrega, Club Modelisme Tàrrega, Club Natació Tàrrega, Club Tenis Tàrrega, Coble Tàrrega, Colla Sardanista Alba, Colònia Sant Eloi, Coral Infantil Mestre Güell, Coral Ramon Carnicer, Digue'ls-hi Inquiets, Dones Arreu de Tàrrega, Dia Lleida Ambulàncies, Esbart Albada, Figa Rock Produccions, Fil i Didal, Fòrum Femení d'Opinió, Fraternitat Cristiana de Persones amb Discapacitat, Fundació Privada Manuel de Pedrolo, Fundació Residència de la Gent Gran Sant Antoni, Futbol Sala Tàrrega, Gent Gran Amics del País, GIC Grup Infantil Carmelità, Grup de Teatre Bart, Junta de Veïns del Tet, Junta de Veïns de la Figuerosa, Joventut Nacionalista de Catalunya Urgent, Motoclub Tàrrega, Nous Espais, Parròquia de Tàrrega, Penya Barça Tàrrega i Comarca, Polifònica de l'Urgell, Societat de Caçadors de Tàrrega, Tàrrega Hockey Patins. Moltes d'elles aquí presents, també de les persones i de membres de la Corporació Municipal i en general de tots els targarins i targarines compromesos amb la seva ciutat i compromesos, com no pot ser d'altra manera, amb el seu país. Que tinguem molt bona diada 2014. Visca Catalunya, molt bona.